De cim en cim va de Rubió a Pentina, i sota bresca, en collegats, li ensenya la rica argenteria que en la penya farà algun geni amb en sinceres mans. Jacint Verdaguer, Canigó. Gentil i fascinat per la muntanya i paisatges del Pirineu, Verdaguer recorria de cap a cap tots els cims i senders, mentre componia les grans obres que avui en dia ens arriben en forma de poesia. Ara, nosaltres també ens volem contagiar d'aquest esperit verdaguerí i ens disposem a endinsar-nos dins d'una de les pedres més interessants que ens envolten en el nostre Pirineu, els travertins. Nosaltres ens hem desplaçat fins a l'Argenteria, la zona més espectacular de Catalunya on es troben travertins, fruit d'inspiració de molts artistes catalans com ara l'Antoni Gaudí. Ens trobem al Congost de Collegats, situat al límit de les comarques del Pallars Jussà i el Pallars Sobirà. Com podeu veure, trobeu l'Argenteria, el lloc més atractiu i més famós on es pot disfrutar d'un gran paisatge car. En primer lloc, per comprovar la naturalesa calcària d'aquesta roca, tirarem una mescla al 10% d'àcid clorhídric sobre ella per a comprovar si reacciona. Així com també hem realitzat la comprovació en collegats. El llenguatge químic s'expressa així. Hem afegit àcid clorhídric i ens ha donat com a resultat de l'efervescència diòxid de carboni i aigua. Les estalactites estan formades per carbonat càlcic. Si aquest precipita en els éssers vius, es formen els travertins. Per aquest motiu, nosaltres al laboratori hem realitzat la formació d'una estalactita. El travertí és una roca calcària, la qual es fractura fàcilment amb aigua. I llavors els gasos de l'atmosfera troben l'ambient idoni per fer-la reaccionar. La calcària està formada per calcita, que és un mineral de carbonat càlcic insoluble en aigua, que es pot acidificar lleugerament amb el diòxid de carboni de l'atmosfera. Els travertins són roques originades per la precipitació i seguidament de la sedimentació del carbonat càlcic sobre els éssers vius. Freqüentment són organismes vegetals que canvien, formen petits canvis atmosfèrics gràcies a la fotosíntesi en el cas de vegetals i a la respiració en qualsevol cas d'organismes. El llenguatge químic s'expressa així. L'aigua, que ve carregada de diòxid de carboni, Reacciona amb el carbonat càlcic i dona lloc a bicarbonat càlcic. Ara farem un procés similar a la formació de travertins utilitzant bicarbonat, aigua calenta, un trosset de corda de cotó, una vareta i algun objecte pesant per tal de crear corda quedi tibant. Primerament aplicarem el bicarbonat i aiguarem. Ara llegarem l'objecte pesant. En el laboratori hem realitzat diferents mostres d'experiments. Estalactites amb diferents elements, bicarbonat, clorur sodi, etc. I el que millor s'ha quedat és aquest. Hem escollit la mostra següent, ja que és en la que millor s'observa la formació de l'estalactita. Remarquem, però, que és un canvi físic i no químic, com passa en la formació dels travertins. Concloent, podem afirmar que els travertins són roques càrstiques, amb una formació similar a la de les estalactites i en els quals és imprescindible la presència d'éssers vius. Com a roca càrstica que és, reacciona amb àcid clorhídric alliberant diòxid de carboni i aigua, produint efervescència.